Benvingudes i benvinguts a les formacions de dinamització digital. Avui, què és i com fer servir Canva? Formació, us ensenyarem com funciona l'eina Canva, bàsicament què és Canva i algunes de les seves funcionalitats més importants, perquè Canva és una eina molt completa, amb infinitat de possibilitats i en el que es poden fer composicions gràfiques doncs, molt atractives i potents, i l'únic límit que en té és la teva creativitat, no? Llavors, per accedir a Canva, doncs, com a qualsevol altra eina online, has de crear un nom d'usuari i una contrasenya. En el cas, com que nosaltres ja en tenim un compte creat, doncs accedim directament al panell central, diguéssim, que és on arribaries una vegada tinguis el teu compte ja creat, amb el teu usuari i tot plegat. Bé, llavors explicarem breument quin és l'interface de Canva perquè tingueu nocions de quines possibilitats ens ofereix, no? Pels que no ho sapigueu, Canva és una eina de disseny per a no dissenyadors, és a dir, per a persones que no tinguin coneixements de disseny gràfic o d'altres eines més professionals com pot ser Illustrator, Photoshop, CorelDRAW o qualsevol tipus d'eina més professional, no? Canva doncs, ens ofereix la possibilitat de crear dissenys senzills o no tan senzills, això, com he dit, depèn de la teva creativitat i bueno, té moltes opcions i formats que s'adapten ja configurats, diguéssim, que s'adapten una mica als estàndards de el que necessitem. Bé, en principi, doncs, ara ens trobem a l'inici, diguéssim, aquesta seria la pantalla principal que veuríem des de l'inici, on trobem doncs, les opcions que puguem dissenyar. Hi ha moltes opcions, aquestes són, diguéssim, doncs, potser les més importants o les que ells consideren les més importants i llavors doncs, les col·loquen aquí a la capçalera. Podem dissenyar des de presentacions, infografies, pòsters, posts d'Instagram, logos... Bueno, una gran varietat de dissenys ja que tenen preestablerts i que podem utilitzar les seves plantilles, no? És tot també una mica d'anar provant i investigant sobre què és el que més ens convé o què és el que necessitem per al nostre negoci. Vale? També, si no trobeu una plantilla o un disseny amb les mides que necessiteu perquè voleu fer pues, una cartelleria per la vostra botiga o pel vostre negoci, sempre hi ha la possibilitat de crear un disseny. Bueno, a més de tot el que hem parlat de lo que es pot fer, tenim l'opció de crear un tamany personalitzat. Això vol dir que podem ficar les mides que nosaltres vulguem, tant en píxels com en polzades, mil·límetres o centímetres, i ens crearà un disseny perquè ho puguem editar i podem treballar sobre ell. Us volia explicar també una mica que a nivell general què és el que engloba Canva. Vale? Com hem dit, la pantalla d'inici és on ens trobem i després trobem totes les plantilles, que és la infinitat de possibilitats que ens ofereix o que podem fer. Targetes de felicitació, pues, d'invitacions, currículums, logotips, webs... Quasi el que se'ns acudeixi ho podem trobar ja en plantilles, però si no, com hem dit, doncs podeu crear un disseny personalitzat. Vale? Després està tot el tema de recursos, que és doncs, si necessitem buscar doncs,
algun fons, algun icona o algun producte concret, doncs, que podem tenir aquí. Llavors, també, bueno, tot el tema de les aplicacions per als diferents dispositius que es poden descarregar i una mica seria tot el que trobem a nivell de recursos. Pues tot, perquè ho veieu més clar, pues, si cliquem a icones i xarxes socials, per exemple, pues, trobarem tots els icones que fan referència d'alguna manera o que poden tenir relació amb les xarxes socials, no? Bueno, i com he dit, hi ha infinitat, això no ho he parlat, però sí que m'agradaria comentar-ho abans de seguir aprofundint, és que, com he dit, Canva és una eina gratuïta, però que també, evidentment, té la seva opció de pagament, no? Llavors, aquí al tema de plans, no? Pues tenim l'opció gratis, que té les seves limitacions, sobretot a nivell de contingut o d'elements gràfics que podem utilitzar. La funció Pro, perdó, la funció Pro, pues, et dona més funcionalitats. És bueno, perquè ho veieu, fem una mica de lo que, bueno, perquè veieu els preus, pues, la versió gratis tot el que inclueix i la versió professional tot el que aporta a més a més. Quan feu una compte de nou de Canva, teniu 30 dies de prova de l'opció Pro. Diguéssim, us ofereixen 30 dies perquè proveu totes les funcionalitats de l'opció Pro i a partir d'aquí decidiu si voleu continuar amb aquesta opció o si voleu mantenir l'opció gratuïta. Si no, doncs, serien els preus que tenen en funció si pagues de manera mensual o si pagues de manera anual. Bueno, com he dit, a partir d'aquí, doncs, teniu això, l'opció 30 dies de prova de l'opció Pro i bàsicament les opcions que tenen de més seria, doncs, poder utilitzar moltes més recursos i moltes més fotografies, que després ja veurem com funciona a nivell de quan creem un contingut, no? Bueno, aquí tindríem, diguéssim, com un submenú o una sèrie de carpetes on tindríem, doncs, el que ens recomana. Això anirà variant en funció del nostre, doncs, del que més fem servir, doncs, ens posaran aquí les recomanacions. Tots els nostres dissenys, que com ara mateix no tenim cap, doncs no sortiran, però és una manera de buscar si ja hem fet algun disseny anteriorment, doncs anar directament aquí per trobar-ho, no? També ens poden compartir o podem compartir els dissenys amb altres comptes de Canva o amb altres persones que tinguin Canva. Ens poden fer una compartició per poder treballar plegats i continuar editant un disseny que hagi començat una altra persona, no? El kit de marques, doncs, és per trobar, doncs, colors corporatius o fer com logotips, no? Més personalitzats a nivell de tenir una marca. Mira, ho veieu perquè ho tingueu, doncs, tots els elements gràfics que requereix una empresa, no? A nivell de papereria, salvapantalles, una mica definir tots els colors i una mica tenir tot controlat en un mateix lloc, no? Com un kit amb tots els elements de la teva empresa. Crear un equip, però això és per programes més avançats que no és el professional o el Enterprise i a més que treballen grups de persones en una mateixa empresa, doncs es poden crear equips i després, bueno, totes les carpetes que s'hi volen crear per tenir endreçats els nostres dissenys, doncs, tindríem aquí totes les nostres carpetes. En principi, això seria d'alguna manera la primera part o la pantalla inicial de Canva, no? Només faltaria saber què volem dissenyar i
triar una plantilla per poder editar-la o començar una de nou. En aquest cas, si voleu per fer una demostració i poder explicar els menús, pues, triarem una plantilla per xarxes socials, per exemple, que és com algo recurrent o més habitual, podem fer, pues, triar un post per Instagram, no? Cliquem a sobre i sobre una pantalla d'edició on tenim el nostre treball, una pantalla de treball, diguéssim, on tenim, pues, un document en blanc amb les proporcions que requereix Instagram, que és 1080 per 1080. També es poden fer servir altres formats, no? Però per fer una demostració i perquè pugueu veure una mica el potencial i tot el que podeu fer a partir d'aquesta eina, pues, treballarem amb aquesta. Aquí dalt, per exemple, pues, teniu l'opció de ficar-li un nom que vulgueu. Per exemple, fiquem, pues, per Instagram, perquè d'aquesta manera, quan descarreguem el document, pues, es guardarà com a el nom que li hàgim otorgat, no? Després, pues, tenim l'opció de provar Canva Pro, bueno, aquí una sèrie de compartir, que és el que parlàvem, d'enviar aquest document per compartir amb altres persones, treballin o no a la nostra organització, però perquè puguin acabar d'editar algun document. I aquí, pues, quan el tinguem acabat, ens dona l'opció de descarregar-ho, que això després ho veurem. Tenim, diguéssim, l'element principal, no?, que és el format de treball, que podem canviar de color a nivell de, pues, canviar seria com el fons, no?, canviar el fons. Podem posar negre, tots els colors predeterminats, o bé, si coneixem o tenim un color de marca que ens identifiqui, que volem fer servir, podem introduir aquí el codi hexadecimal, si el sabem, o podem anar jugant amb la paleta de colors i trobar-ne un que s'adapti a lo que estem buscant, no? Bueno, deixarem aquest, per exemple, perquè és una demostració, tampoc em vull complicar massa, perdó. I llavors vull ensenyar-vos, pues, el menú lateral, que amb les possibilitats que ens ofereix o les opcions que ens dona. Vale, comencem per de dalt de tot, que és el de plantilles. Vale? Això, pues, com el seu propi nom indica, són plantilles que podem fer servir amb composicions ja creades que podem aprofitar o podem editar mínimament per poder tenir algun element ja fet i no haver de començar des de zero com estàvem fent, no? Pues, potser podem agafar una plantilla que ens agradi, de totes les que n'hi ha, que hi ha un munt, en funció, pues, això, pues, tan classificades, però podem fer alguna búsqueda de plantilles del que sigui, d'alimentació. Si busquem, per exemple, si nosaltres tenim un restaurant o una cafeteria o alguna cosa així, podem buscar com restaurant. Vale? El que passa que, com us he dit, hi ha certes restriccions, perquè habitualment les que són així més atractives només es poden fer servir amb la versió Pro. Per exemple, aquesta d'aquí, agafarem aquesta perquè veieu el que passa si fiquem una plantilla, vale, una plantilla que és de la versió professional i la fem servir. No sé si s'aprecia gaire, però hi ha unes marques d'aigua. Vale, aquí veus que diu Canva i aquí diu quitar marques d'aigua. Vale, es poden fer servir tot i que no tinguis l'opció professional, però et cobraran un euro per cada descàrrega que facis d'una plantilla Pro amb la versió gratuïta. Bueno, això no sé si ha quedat molt clar i m'agradaria explicar-ho millor. I vol dir que si tu estàs treballant amb la versió gratuïta de Canva, però t'agrada una plantilla en concret, per exemple aquesta, i la vols fer servir, no cal que passis a subscriure't a la versió Pro.
Sí, la pots, diguéssim, la pots comprar a part. Però clar, el preu d'aquesta plantilla serà d'un euro. Si al cap del mes t'has descarregat X número de plantilla que ja has superat l'import que cobrarien per la quota mensual de Canva sense limitacions, doncs llavors t'interessa més potser tenir la versió professional. Però que sàpigues que es poden fer servir plantilles professionals amb la compte gratuïta. Jo no sé si ho recomano o no, però bueno, això va en funció de les vostres necessitats i de... Veus, aquí queda evident, una vegada traiem el text, queda evident que hi ha una marca d'aigua. Vale? Una vegada... Això, si vols treure la marca d'aigua, doncs una vegada que cliquis aquí, doncs, suposo no. Et diu que pots comprar l'element premium. T'he dit un euro. Un euro és que normalment és en els elements, en el tema dels vídeos, doncs veus, aquí serien 5 euros, en aquest cas, en aquesta plantilla en concret. Si és una cosa que faràs de manera recurrent, potser sí que t'interessa passar-te a l'opció més professional. Si és algo que faràs de manera esporàdica o perquè vols fer un anunci o vols fer un post molt concret a les xarxes i només ho faràs servir un cop, doncs llavors potser sí que et compensa pagar aquests 5 euros. Vale? Tornant una altra vegada al tema de les plantilles, doncs podem agafar, veus, aquí normalment quan són gratuïtes ja t'ho indica, et indica que aquesta plantilla és gratuïta, aquesta també, quan no diu res és que pertany al grup de plantilles professionals. Vale? Per exemple, podem agafar aquesta, doncs si tenim un restaurant, doncs podem agafar aquesta plantilla, podem fer doncs, qualsevol edició sobre tots els elements que té aquesta plantilla, no? Podem canviar els textos, podem canviar els botons, podem canviar els colors, podem canviar les imatges, no? Una mica podem treballar sobre una plantilla ja confeccionada per no haver-la de fer des de zero. Vale, això a nivell de plantilles. Després tenim tot aquí a la barra esquerra de la nostra pantalla, tenim tots els elements que podem incorporar a la plantilla que ja tenim o a l'element que estiguem creant. Igual que passava amb les plantilles, hi ha elements que són pro i que tenen un cost si no pertanys a l'opció professional, i hi ha d'altres que són gratuïts, com poden ser pues, elements o aquest tipus d'elements més bàsics, o també altres tipus d'elements més gràfics, com pues, poden ser aquestes imatges, tots aquests icones o enganxines, vale? Hi ha una sèrie de recursos que podem fer servir per confeccionar o editar una plantilla ja existent, o sigui, doncs, en funció del que necessitem, si tenim un restaurant, doncs podem ficar alimentació, a veure... Jo recomano fer les búsquedes, fer-les en anglès o en castellà perquè trobarà més elements. Però bueno, et surt tot el relacionat amb alimentació que pots fer servir a Canva. Llavors, doncs, tens imatges o tens dibuixos, icones que pots incloure d'una manera molt senzilla a la teva... Veus, he fet clic sense voler pràcticament i ja m'ho ha afegit a la meva plantilla. Això ho podem editar, ho podem fer més petit, el podem... Bueno, ara he agafat les lletres, però podem agafar diguem, l'element i podem moure per tot el document on ens interessi col·locar-ho. I bueno, és una mica anar jugant amb totes les opcions que hi ha, amb tot el que Canva permet i que podem crear. A nivell del menú també tenim l'opció de pujar els nostres arxius, per si volem col·locar el nostre logotip o volem fer servir una foto del nostre local o podem fer servir inclús un vídeo del nostre local o dels nostres productes o serveis. Ho podem pujar en aquest apartat d'aquí.
s'aniran emmagatzemant tots els vídeos i tots els elements que anem pujant a Canva, no? Ho tindrem sempre disponible a Canva per fer-ho servir en qualsevol moment. També podem pujar àudios, doncs, per si volem fer, doncs, posar una música concreta en un post o una nota de veu en un post o una història, qualsevol element que vulguem col·locar. També tenim, evidentment, podem ficar textos, i hi ha diferents tamanys, però que això després es pot modificar. I també tenim composicions ja creades que podem triar, i són combinacions que normalment, doncs, combinen diverses tipografies que donen que ja ells saben, doncs, que combinen bé, i les tenen com a conjunt també. Les podem, per exemple, mira, traurem totes aquestes d'aquí i afegirem, doncs, per exemple, aquesta d'aquí. Vale? I la podem col·locar per aquí, per exemple, i la podem modificar i incloure el nostre text, no? El text que vulguem. Podem ficar, doncs, el text que se'ns acudeixi, no? Podem ficar cafè, cafeteria o cafeteria, i el nom de la nostra cafeteria o el que vulguem, no? A nivell de textos hi ha també, doncs, una infinitat de combinacions, o bé també podem triar la nostra tipografia que ens agradi més. A Canva hi ha, doncs, bastantes tipografies que són de manera que pots fer servir amb la versió gratuïta, però també hi ha d'altres que només les poden fer servir amb la versió professional. Ho identificaràs amb aquesta coroneta que surt aquí i que marca que són per la versió professional. En quant a tipografia, doncs, tens l'opció de canviar la tipografia, el tamany, el color de la tipografia. Pots canviar, doncs, depèn de quina tipografia, podràs ficar-la en negrita o no negrita, en cursiva. Aquestes opcions de negrita i cursiva no estan habilitades a totes les tipografies. Només hi ha certes, en general, ho permeten, però hi ha tipografies en concret, doncs, que potser no es poden fer servir aquestes opcions. Tot el tema d'alineació, justificació, centrar el text, una mica d'alineació, si volem fer com unes vinyetes o un llistat. I després el tema de fer l'interlineat, o podem controlar, doncs, si volem que el text, les línies estiguin més juntes o més separades, i també les lletres, si és que estem més juntes o més separades. Una mica donar bastantes opcions a nivell de text. Crear efectes com sombres, bueno, tot el tema de desalineats, sense omplir, ombres. Bueno, a nivell de Canva és una eina que has de... Bueno, que com totes les eines, doncs, requereixen d'anar provant, anar canviant i anar tocant les diferents opcions que ofereixen, no? I en principi no sé si em deixo res... Bueno, sí, perdó. A nivell una vegada que ja tinguem la nostra composició, podem descarregar-ho al nostre ordinador. Aquí et diu les opcions que et permet. Per exemple, si volem descarregar-ho en PNG, que és una imatge, és un format d'imatge en alta qualitat, però amb bastanta compressió. També ho podem descarregar amb el JPG, que és el clàssic format de fotografia, o bé també ho podem descarregar, doncs, amb PDF, o depèn del format, depèn de l'element que hem treballat, ho podem descarregar amb diferents formats, no? Si són fotografies, doncs, recomano a nivell de descarregar-ho en PNG o JPG,
I amb la versió Premium també permet treure-li, si és un logotip, fer-ho amb el fons transparent i que només es guardin les imatges. És el que es coneix com a PNG sin fondo o PNG fondo transparente. I després poden comprimir, si és un arxiu on hi ha varios elements, com una presentació que té diferents diapositives, es poden comprimir, o és un element que ocupa bastant, ho pots comprimir. Però en principi no, per descarregar un post no caldria. Vale. A nivell de fotografia, quan selecciones una fotografia, et surten també unes opcions que pots ficar els típics efectes, com a altres aplicacions tenen, pots col·locar diferents efectes. Pots col·locar filtres també, ajustar tamany, retallar i girar i col·locar d'una altra manera la fotografia. Una cosa molt interessant que és aquest botonet d'aquí, que és transparència, que el que fa és que fa més o menys opaca la fotografia. Per si la volem ficar al darrere i treure-li que no tingui tanta importància, la podem col·locar amb una transparència. Però ja us dic, això bàsicament és aquesta eina, Canva, és una eina que s'ha d'anar provant i s'ha d'anar, com totes les eines de disseny, una mica fent la teva composició al teu gust i anar provant tots els elements i totes les funcionalitats que ens permet a Canva, no? Al final, com us he dit abans, l'únic límit que té, o en teoria l'únic límit que té, és la vostra creativitat. Després, pots jugar amb elements, ja siguin de pagament o gratuïts, però al final una mica el que marcarà el resultat del teu treball serà la creativitat o diguéssim, el gust que tinguis per fer un disseny que sigui atractiu i que no es vegi massa carregat, o que no s'identifiqui amb la teva marca o empresa, no? I en principi això seria tot. I fins aquí la formació de l'eina Canva. Esperem que us hagi estat d'utilitat. Ens veiem a la propera formació.